El primer llargmetratge de la directora pretenca Laura Farrés, La imatge permanent, ha estat seleccionat per participar al concurs internacional del Festival de Cinema de Locarno, que tindrà lloc entre els dies 2 i 12 d'agost. Un film que es va rodar íntegrament al municipi durant l'estiu passat i que transcorre a dos espais diferents, l'Andalusia dels anys 60 i el Prat de l'actualitat, i que pretén ser un retrat d'aquelles persones que van arribar a la ciutat procedents del sud d'Espanya a la recerca de feina. Pues su cara me interesa. Mi cara te interesa. La jove directora confia en poder connectar amb el públic del Festival de Cinema. Això ja és una molt bona notícia i, a més, el Festival de Locarno és un festival que m'agrada molt. O sigui, a mi m'agrada fer pel·lis, però també veure-les, i hi ha moltes pel·lis que han format part de la meva educació cinematogràfica, per dir-ho d'alguna manera, que m'han influenciat i venen del Festival de Locarno, o sigui que estic molt contenta. Aquest és el primer treball després del Goya, el Gaudí i el reconeixement que va rebre a la Setmana de la Crítica de Cannes pel seu curtmetratge Los Desheredados. Si allà Farrés explorava la part paterna de la seva família, a La imatge permanent se centra en la materna i més concretament en la figura de l'àvia, si bé matisa que no és del tot autobiogràfica. Crec que és una pel·lícula que no deixa fora l'espectador, perquè té un punt dramàtic però alhora còmic i fins i tot musical. La gent canta, perquè La imatge permanent està inspirada en la part materna de la meva família, tot i que és una història de ficció, perquè a mi al final tampoc m'agrada fer pel·lis autobiogràfiques, justament m'agrada fer una pel·li per tenir l'oportunitat de conèixer els altres. Hola. Hola.